El 1980 es funda Vins al Cep i són 4 amics, veïns, viticultors, que decideixen posar en comú les seves finques, les seves vinyes i construir un celler per poder donar sortida al seu producte, que era el raïm. Vins al Cep està ubicat a Espiells, al terme de Sant Sadurní d'Anoia, concretament a la finca de Can Llopart de les Alzines, i les nostres 4 finques, 2 estan al terme de Sant Llorenç d'Hortons i 2 a Gelida. El procés de producció de Vins al Cep és un cercle tancat, comença a la vinya i acaba amb la venda. Controlem tot el procés, des de l'elaboració dels vins, treballem només amb el 50% de mos flor, això vol dir vins de molta qualitat, i després fem les criances o l'embotellat i el degorg, que és el procés normal per un cava o pels vins tranquils. El fet d'elaborar productes de proximitat vol dir que estem apostant primer per un territori, donar feina a les persones que formen part de la nostra comunitat i de cara a la sostenibilitat estem parlant de productes que el seu recorregut és molt curt i que per tant diríem que dins d'aquesta petjada de carboni és pràcticament nul. Els nostres vins i caves són de proximitat perquè s'elaboren només amb raïms dels nostres terrers, tenen molta qualitat, són singulars i honestos.